Carme Forcadell i Dolors Bassa tornaran a quedar tancades a la presó. El jutge de vigilància penitenciària ha acceptat el recurs que va presentar la Fiscalia i ha revocat el tercer grau que tenien totes dues. Com ja va passar amb els presos de Lledoners, a partir d'ara ja no podran sortir a treballar ni a passar el cap de setmana a casa. Va ser la primera sortida que li va permetre el tercer grau. Durant aquests 3 mesos ha pogut sortir de la presó per treballar i, com Dolors Bassa, passar els caps de setmana a casa. A partir d'avui, però, només podran sortir amb permisos. Se'ls ha tornat a revocar el tercer grau, però a diferència del primer cop, la decisió l'ha pres el jutge de vigilància penitenciària. Sabíem que quan arribés al Suprem en revocaria el tercer grau, però no esperàvem que ho fes el jutge penitenciari, perquè si fa 6 mesos no ens la va revocar, no s'entén ara, que a més han passat 6 mesos més i tant la Dolors com jo hem fet una quarta part de la condemna en revoquir el tercer grau. Si bé la decisió no l'ha pres el Suprem, el jutge manté el plantejament del tribunal quan va revocar el tercer grau per primer cop. En dues interlocutòries molt semblants, valida els arguments de la Fiscalia. Com que les preses segueixen considerant que els fets pels quals se les ha condemnat no són delicte o una evolució insuficient en el tractament. Dolors Bassa, en aquest tuit, assegura que es mantindran fidels a les conviccions de democràcia, llibertat i independència i torna a subratllar que és un conflicte polític. Cada vegada que els tornen a la casella de sortida, cada vegada que els tornen a tancar tot el dia, fan que el clam per la solució política sigui més fort i més necessari. Ara fa un mes, un jutge també va revocar el tercer grau dels presos de Lledoners. El juliol es tornarà a revisar la seva situació a la presó, tal com estableix el règim penitenciari.